Cada cop sentim parlar més de la bioeconomia, però què és exactament i per què serà cada cop més important? Avui els combustibles fòssils són a tot arreu. Els trobem a casa, a les bosses de la compra, a la roba, els fem servir per transformar els cultius en aliments, pel transport, per escalfar-nos, per tenir electricitat. Ara mateix seria impossible fer funcionar la societat sense aquest recurs contaminant, i això perjudica la preservació del nostre entorn i el nostre benestar. Sovint ens preguntem si tenim alternativa, si és possible revertir aquesta situació tan negativa? I la resposta és que sí. La trobem precisament en la bioeconomia. Es tracta d'ocupar-se del funcionament econòmic necessari de les societats, centrant la mirada en els recursos orgànics renovables, que tindran un paper decisiu en el canvi del nostre estil de vida aquí a Catalunya i arreu del món, per transformar-los en béns i serveis. La bioeconomia té com a missió combinar la necessitat de les empreses de ser productives i competitives i la sostenibilitat global. I des del BioHubCat, el hub de la bioeconomia de Catalunya, treballem per establir sinergies positives que facin possible l'elaboració de productes d'alta qualitat i aptes pel consum diari de la ciutadania. Aquest canvi necessita persones que tinguin els coneixements tècnics necessaris i també emprenedors que aprofitin l'oportunitat que se'ls presenta amb aquests nous models. I aquestes són les persones que el BioHubCat vol posar en contacte i amb qui volem treballar.